Estem entrant en un equipament municipal que és un dels 43 que hi ha a Barcelona, que no s'inaugurarà, s'hauria de dedicar a un CAP, i com aquest hi ha altres serveis sanitaris, serveis escolars que no tenen dotació pressupostària. Amb les retallades del govern de la Generalitat s'estan quedant sense poder donar servei i estem entrant per reivindicar la seva obertura. Que adrecem a l'opinió pública. Prou retallades, cap tancat. El sistema financer internacional, controlat per un grapat reduït de persones, s'ha imposat a les majories socials arreu del planeta. Per sortir de la crisi que han generat, estan imposant mesures que aguditzen les desigualtats i la pobresa, que generen atur i que retallen o liquiden drets que pensàvem consolidats, com ara la salut, l'educació o el sistema de seguretat social. A l'estat espanyol, el govern ha cedit davant els jocs dels qui especulen amb el deute públic, que ha estat generat no perquè els ciutadans hagin viscut per sobre de les nostres possibilitats, sinó per salvar els bancs de la fallida. A Catalunya, un govern entusiastament neoliberal ha aprofitat la situació per retallar d'una manera molt contundent i agressiva els serveis de salut i d'educació, mentre rebaixen impostos als més rics i plantegen encara més rebaixes impositives al capital i a les rendes més altes. Avui realitzem aquesta acció d'inauguració popular i jornada de portes obertes d'aquest CAP, que està acabat i llest, però que roman tancat perquè la Generalitat no vol posar-lo a funcionar, com altres 43 equipaments públics actualment a Barcelona, com una mostra explícita i vergonyant del que entén per estalvi. Avui, des d'aquest moment i fins a les 24 hores de la nit, els ciutadans de Barcelona, els veïns i les veïnes, la gent treballadora del món sanitari, la posem en funcionament i l'obrim per a tothom. Volem denunciar les retallades que s'estan duent a terme i que poden dur al col·lapse dels serveis públics, no només en sanitat, sinó en universitats, educació, cultura, transport públic. Fem una crida a la ciutadania a participar a les mobilitzacions del dissabte 14 de maig a les 11:30 del matí i del diumenge 15 de maig a les 18 hores a la plaça de Catalunya. Prou retallades. Els nostres drets no es toquen. Reaccionem i indignem-nos front als qui volen instaurar un estat progressiu del malestar. Per una democràcia real ja. No volem una joventut que renunciï al seu futur. Vivim una oportunitat per capgirar les coses i volem ser protagonistes d'un moment d'inflexió. Alcem-nos dempeus per la salut pública, per l'educació pública i pel caràcter públic de la resta de tots els serveis públics afectats. Moltes gràcies. Acció reivindicativa, festiva i pacífica d'aquesta atenció primària que volem